Estàvem de festa, en festes d'on tinyen, eren finals d'agost, i jo estava amb una amiga i es va apropar a xerrar amb mi i vam acabar esmorzant i intercanviant els nostres telèfons. Alberto és molt dormilonet. De fet, diu que ell és com la Cenicienta, però que com a màxim les dues. I aquell dia es va prendre dos Red Bulls, perquè el va acomiadar un amic al segon, ell no volia veure'n més, i va aguantar fins a les 7 del matí, i per això nosaltres sempre diem que es van conèixer gràcies a un Red Bull. If only you knew the sunlight shines a little brighter, the weight of the world's a little lighter, the stars lean in a little closer, all because of you. I wanna see you lift your chin a little higher. Home, lo que més així no podria dir que més em va impactar de Jenny, a part de pues, físicament, lo guapa que és. És que Jenny era ja una dona. Tenia el caràcter molt, molt definit i molt clar. Molt neta, veies tot com és ella per dins en seguida. No veus que tinguera res que amagar. Avui per avui ho és tot. És la persona en la que vull despertar-me cada matí, en la que vull compartir la meva vida, en la que vull formar una família. És tot. És la meva persona. Jo sempre dic que Jenny és molt intel·ligent i que bueno, pues, sempre està ahí per ajudar-me en el que siga, la veritat. I és una tranquil·litat molt gran saber que content el seu apoyo en tot. Perquè és que em fa sentir bé sempre, estic a gust, estic... És que sentir-me en casa, no... Entonces, per a mi ella és la meva persona, no sabia dir-ho d'altra manera. This is your moment, all of